Bona tarda a tothom, benvolguts a l'Ateneu, conseller, benvingut. Avui tenim l'honor de tenir entre nosaltres el conseller Andreu Mas-Colell, el professor Mas-Colell, el soci ateneista Andreu Mas-Colell, l'amic Andreu. Com veiem, el conseller està present en molts àmbits de la nostra vida, política, cultural i científica, i des de fa molts i molts anys. Avui presenta la conferència amb el suggestiu títol La fortalesa econòmica de Catalunya. Com saben, aquesta conferència s'enmarca en el cicle aquest que estem fent de Catalunya 2050, que és la idea, un cicle de conferències que hem pensat per commemorar els 150 anys de l'Ateneu. La idea és precisament no centrar-nos tant en la conjuntura actual, sinó anar més enllà, pensar com serà Catalunya dintre d'uns quants anys i d'aquesta manera poder prendre mesures estratègicament una mica més enfocades que no serien les que podríem prendre només pensant en el present. En aquest cicle ja hi han intervingut l'alcalde de Barcelona, el senyor Jordi Hereu, la directora del Centre d'Estudis Demogràfics, l'Anna Cabré, la directora general de SADE, l'Eugènia Vieito, el director general de la Caixa, el Joan Maria Nin, l'escriptora i la catedràtica Carme Riera i el clourà el president de la Generalitat, el molt honorable Artur Mas, el proper dia 27 de juny, ho dic perquè s'ho vol apuntar a l'agenda. Bé, parlem ja del conseller Mas-Colell, que té un gran i llarg passat. Marxar de Barcelona, ara vaig a fer una mica de repàs allò de la seva història i després ja ens centrarem en les preguntes. Marxar molt d'hora a estudiar fora, va fer econòmiques aquí, després se'n va anar als Estats Units, se'n va anar a Minnesota i allà va aprendre molt, es formar i una vegada ja ha après moltes coses, es va dedicar a formar d'altres i es va dedicar a fer de professor. Va fer de professor no només a Berkeley primer i després a Harvard. I després va tornar a Barcelona quan la Pompeu, amb la Universitat Pompeu Fabra, i llavors va fer de catedràtic a la Pompeu, poc després de la seva creació. Ha escrit molts articles científics, té un currículum llarguíssim, i va escriure un llibre, jo penso que el llibre potser que s'ha escrit més popular de teoria econòmica, que he llegit que ha estat traduït fins i tot en el xinès, i que durant molts anys ha sigut un llibre amb una popularitat immensa. El seu gran tema d'estudi és l'equilibri general, una cosa bastant teòrica i important. I ha rebut moltes mencions, molts honors, molts premis i moltes càtedres honoris causa. Pocs anys després d'arribar a Barcelona ha acceptat l'oferiment de ser conseller d'Universitats i d'Investigació. I des d'aquella posició ha començat una política molt exitosa de creació de centres d'excel·lència i d'investigació a Catalunya. Crear l'ICREA, un centre que el que fa és fer possible que vinguin investigadors excel·lents a Catalunya, són investigadors no només catalans o espanyols que estan fora, sinó també estrangers, i ens podem permetre el luxe de tenir-los sempre una mica amb la idea de l'excel·lència en ment. Avui els èxits del cavall sembrant en aquell moment jo crec que es veuen molt en tot el camp d'investigació i de recerca català. Després en podem parlar una mica, però recordo que precisament en aquesta sala, l'octubre de l'any 2008, ens va venir i ens va parlar, en aquell moment, amb un títol una mica més, jo diria que una mica més divertit, que era, el títol era, a veure si, sí, ara me'n recordo, Catalunya, país de recercaires. Avui és una mica més seriós el tema. I després ja va estar en el European Research Council i des de, com tots sabem, des del desembre de l'any 2010 és el conseller d'Economia i Finances. I bé, precisament és en un moment particularment difícil, un moment a més no només difícil a nivell de situació econòmica, sinó també de calendari, just li ha tocat el moment dels nous pressupostos, i ara que ja suposo que té això una mica arreglat, ja tens temps per venir a parlar a l'Ateneu. Bé, aleshores el format avui el format de la conferència serà més aviat una sèrie de preguntes que l'aniré fent i l'anirà contestant. I després donarem una mica d'oportunitat als socis que vulguin fer les preguntes i la idea és acabar a les 9, bastant puntual. Potser el primer tema, un que està a la mateixa base de la societat catalana, és... Escolta, abans del primer tema, em permets algun comentari sobre la teva introducció? I hi ha quatre clarificacions. He notat el del llarg passat, ho menciono. Després has dit que el llibre estava traduït fins i tot al xinès.
només està traduït al xinès. Fa molts anys vaig rebre una curiosa carta que venia de València, on em demanaven permís per traduir el llibre, té 1.000 pàgines i és molt especialitzat, al valencià. Això és com deia la carta. I els hi vaig dir que, en fi, que s'entenguessin amb Oxford University Press, que per mi no havia cap inconvenient. No em vaig tornar a sentir res. El de recercaires ho vull defensar. Recercaires té l'enorme avantatge de que no has de dir recercadors i recercadores. N'hi ha prou en dir recercaires. I finalment clarificar que és economia i coneixement. Al principi pensàvem que hauria de ser economia, universitats i recerca, però llavors ja vaig veure què passaria sempre que em presentessin com economia, universitat en recerca. Em preguntarien, i la innovació? I ja per evitar això vam posar una cosa més general. Tanco el parèntesis i ja podem començar. Endavant. Gràcies per les paraules que has dit. I coneixement. Molt bé. Doncs potser primer tema, ho dic perquè és una mica la societat catalana, tots pensem que des de fora la imatge que tenen és una mica una societat emprenedora. La cultura emprenedora catalana és famosa i potser la revolució industrial va ser la que ens va situar econòmicament en un altre nivell i fins ara ha estat... Jo crec que sí que un dels nostres trets característics. Tanmateix, en els darrers anys hem presenciat com moltes empreses, sobretot les grans empreses, han baixat, diguem-ne, en el nostre país. De fet, si mirem les estadístiques, anem veient que hi ha hagut com un decreixement, sobretot en els darrers anys. No? Creus que actualment encara podem parlar d'aquesta cultura com un dels trets diferenciadors de Catalunya i encara som capaços de poder agafar l'antic camí, de tornar a reemprendre l'antic camí de Catalunya com una societat emprenedora? Això, aquesta és la pregunta. Sí. Doncs jo crec que sí. A veure, diversos punts. Una, la imatge que té Catalunya fora continua sent la de societat emprenedora, i això està bé. Potser no crec que sigui només inèrcia, però veient-ho l'any passat des de Brussel·les, aquesta és la imatge de Catalunya, com un lloc de gran tradició emprenedora al sud d'Europa. Mantenim encara aquesta tradició emprenedora? Avui vaig d'optimista, o sigui que diria que sí, tractaré de donar raons. Una crítica que de vegades es dona aquesta possible constatació és als nostres joves, si els hi preguntes, volen ser funcionaris. Jo crec que aquesta observació no té massa valor. En primer lloc, ara tenim funció pública i abans no en teníem. Per tant, és obvi que la funció pública és una de les sortides laborals disponibles i, amb excepcions, aquest any és una excepció, bastant predictibles amb la seva capacitat de contractació. I a més, deixa d'estar, és obvi que és millor tenir un treball estable o no tenir un treball estable. Per tant, amb les mateixes condicions, és molt lògic esperar que hi hagi molts joves que contemplin la funció pública amb equanimitat i de manera positiva, però no són tots i no es necessita que tothom vulgui ser un empresari. El que es necessita és que hi hagi un gruix molt important de joves que contemplin aquesta possibilitat. I jo crec que això es manté. No és per casualitat que la generació d'escoles de negoci es va fer des de Catalunya.
I, en principi, aquestes escoles de negoci, de les quals n'hi ha dos, però hi ha tota una cultura, promouen força bé l'emprenedoria de joves. Tampoc és cert que tots els que van a les escoles de negoci aspirin a entrar a una gran empresa. Moltes vegades hi aspiren per un any per sortir-ne després. O sigui que jo crec que Catalunya continua sent un lloc on es valora i on es generen esperit empresarial. Això en primer lloc. En segon lloc, el fet de que Catalunya sigui socialment molt diversa també afavoreix aquest efecte. Jo crec que tots hem notat, per exemple, la gran quantitat d'empresaris d'èxit que són immigrants o immigrants recents. No hi ha res d'estrany en això. Els països i les contrades que són terra d'immigració tendeixen a ser zones de vitalitat empresarial. Per què? Perquè els immigrants ja s'han autoseleccionat com a gent que té empenta, l'empenta d'anar-se'n a buscar una vida millor, per tant no té, i que tenen determinades aspiracions per als seus fills, etc. O sigui, el fet de que diguem, oh, és que si no tinguéssim els immigrants no tindríem empresaris, doncs potser no, però tenim immigrants, mira, i això és un fenomen que pot reproduir-se. Després hem de distingir entre que hi hagi esperit d'empresa entre el nostre jovent i després que la formació d'empreses i el creixement de les empreses estigui, diguem-ne, normalitzat. I aquí segurament és on podríem preguntar-nos si les coses van tot el bé que tindrien que anar. Em fa l'efecte, ara no puc posar proves, parlo d'impressions, però em fa l'efecte que tenim, efectivament, un problema de dimensió d'empresa i que les nostres empreses tenen dificultats en créixer. A veure si m'explico, dificultats en créixer en totes les formes que vol dir créixer, que de vegades vol dir créixer una empresa mantenint-se com és fins que es fa més gran, o de vegades pot voler dir que si no es pot créixer es ven. Per descomptat, si es ven, la meva preferència és que es vengui algú en base aquí, de manera que amb un procés estadístic acabem amb prou poder econòmic establert aquí, però és important que pugui arribar a créixer i a tindre una certa dimensió. També, talla'm quan vulguis, també amb lo d'esperit empresarial pot voler dir coses molt diferents. I amb això també es relaciona d'alguna manera, suposo, amb lo de la magnitud. Per exemple, un sentit d'esperit d'empresa pot voler dir el que avui en dia s'associa amb les start-ups, que vol dir tindre una idea, segurament de base tecnològica, i impulsar una empresa, establir-la, fer-la créixer una mica, i la feina s'ha acabat, llavors es ven. I aquell empresari passa a promoure una altra empresa. Serien els empresaris
serial, els que fan empreses en sèrie. O hi ha un altre esperit d'empresa que el que ambiciona és arribar a establir una gran empresa. Són diferents. Per exemple, i amb això acabo, com sabeu, a Israel tot el tema de les start-ups ha sigut un gran èxit. És a dir, és un exemple mundial de vitalitat empresarial amb la creació d'start-ups, fins al punt que hi havia algun moment que en el Nasdaq d'Estats Units hi havia més empreses israelis cotitzades que de tota Europa. De tot això ha quedat molt a Israel, moltíssim, moltíssim. Molts milionaris, moltes multinacionals en base a Israel, etc. Molt. El producte interior brut d'Israel ha augmentat molt, etc. Però ni una empresa gran israelí, ni una, no poques, ni una. O sigui, totes les start-ups s'han venut. I en certa forma totes van ser creades per ser venudes. Aquí s'han venut a multinacionals, que sí, que s'han mig instal·lat a Israel, etc, etc. Sí que hi ha molts conceptes diferents d'esperit emprenedor. I paro perquè m'aniria per alguna branca. L'altre tema, no, lligant amb aquest tema, Catalunya és un país industrial, Catalunya ha estat un país industrial. Sí. I darrerament també estem veient que la participació de la indústria dintre del total del PIB ha estat baixant molt. De fet, el sector serveis està augmentant moltíssim. Això, a vegades, pensem que el de produir coses és bo i és una mica també estar en el nostre ADN. En el futur, com ho veus, això? Ha de continuar sent així o ens hem d'ajustar i hem de, en certa manera, acceptar que ara anem molt més cap a... cap al sector serveis, cap a tenir turistes, a donar serveis a altres, etc., més que produir nosaltres objectes, que és el que estàvem acostumats a fer. Sí, segurament aquestes distincions tradicionals avui en dia ja no ens fan, tan servei. I en particular parlar de servei, sí que això inclogui des d'una enginyeria o un bufet d'arquitectura, diguem-ne, algo de molt contingut tecnològic, etc. I alhora tots els aspectes del turisme, doncs no és gaire útil que tot això dir-ne servei. Si la nostra idea de la indústria és una idea molt lligada a la producció de coses i a la producció, diguem-ne, molt repetida de coses, i és només això, em sembla que és massa reduccionista. Si pensem en indústries, incloent el turisme, que hauríem de dir que és una indústria d'exportació per definició, quasi excepte pel turisme interior de Catalunya, excepte quan ve algú a Barcelona des de Tarragona, tot el que més és per definició exportació. O sigui, el turisme l'hem de considerar una indústria. I els serveis, per entendre'ns en contingut tecnològic, doncs també ho hem de considerar una indústria. Aquesta no és necessàriament d'exportació, però vull fer constar que el concepte d'exportació també existeix i que de fet és quelcom que hauríem de seguir. No sé les xifres, per exemple, les hauria de saber, però no les sé, no sé si existeix. Les xifres comparatives d'exportacions de serveis de tecnologia avançada, comparatives entre Catalunya i la resta d'Espanya, però serien xifres interessants de saber. Dit tot això, i si tenim una concepció àmplia
del que és indústria, que posi èmfasis en els continguts de coneixement, etc. Llavors sí que em sembla que l'exemple alemany ens ensenya que possiblement una àrea amb una tradició industrial forta i amb una indústria diversificada, que les dues característiques pròpies de Catalunya, pot intentar i pot optar i pot apostar per una política que, diguem-ne, que tracti de valoritzar les opcions que dona l'exportació. I en aquests moments sembla clar que això és el que hem de fer a Catalunya. Però sobretot no matisem. És important que aquesta indústria sigui de contingut tecnològic que és raonablement alt, sobretot el que tingui una dimensió d'exportació, i no oblidem els serveis i les indústries d'exportació. Seria important que des de Catalunya tinguéssim no una, ni dues, ni tres, sinó moltes enginyeries que estan venent serveis a tot el món, i no en tenim prous. I també, per exemple, seria bo que tinguéssim no un, ni dos, sinó tres, sinó moltes oficines d'arquitectura que estiguessin venent serveis a tot el món. I si parlem de sectors més tradicionals industrials, quins són els que creus que poden ser els excel·lents en el futur? Si ens posem en l'any 2050, quins creus que són els que realment podem anar avançant cap allà? No em va amb el temperament, em sembla, és a dir, l'avantatge que té la data del 2050 és que ja no hi serem per veure com ens equivoquem. Per tant, ens podem equivocar, ens podem permetre el luxe d'equivocar-nos. Escolta, tu fa 20 anys, o fa fins i tot 15 anys, haguessis pensat que... A veure, hi ha dues coses per les quals... Hi ha moltes coses per les quals es coneix a Catalunya, amb àmbits especialitzats, amb recerca, Catalunya és coneguda, etc. Tenim un cert impacte al món. Però hi ha dues coses amb les quals no hi ha discussió, que estem absolutament a dalt de tot. Que no som dels 10, sinó a dalt de tot. Futbol, i aquesta no ho despreciem, No ho despreciem. Avui en dia l'impacte... Penseu que quan Alemanya va guanyar el Mundial de Futbol, va haver-hi un economista alemany que va fer un estudi, no sé si molt rigorós, però era un bon economista, va fer un estudi dient que la victòria d'Alemanya en el futbol havia donat tant optimisme al país que això era responsable d'un 1% en el creixement del PIB alemany aquell any. Cap tonteria, No sé si hi ha algun economista d'aquí que pugui replicar aquest estudi aquí i veure la moral i l'efecte econòmic que té. O sigui, el futbol, per tant, és un, i no ho despreciem. I això segurament molts dels catalans ja haguessin tingut la secreta esperança de que això pogués ser veritat. Però la segona és la gastronomia. I tu haguessis pensat fa 20 anys que Catalunya tindria una reputació gastronòmica superior a la francesa? Oi que no? Doncs, escolta, dintre de 20 anys, no sé, potser serem joiers, o potser serem coneguts pels perfums que fem. Vés a saber. El que té la vida econòmica desenvolupada, i això, per cert, va ser una contribució del Paul Krugman,
i la contribució que realment li va donar el Premi Nobel, és constatar que a mesura que estem més desenvolupat, el comerç s'afina més i més. Ja, la cosa ja no va per grans sectors, ni molt menys. Tots som bons amb tot. El que passa és que el que fem i el que pot fer un país com Catalunya és pot excel·lir a 4 o 5 coses, una mica per casualitat, perquè hi ha hagut algú amb talent, perquè s'han ajuntat les dues persones que s'han d'ajuntar, perquè hi ha hagut sort i s'ha creat un producte o un nicho determinat. Després aquí s'hi concentra talent, habilitats, finançament, sobretot demanda externa, i acabem doncs sent molt bons amb esferificacions de menjar o amb edificis de determinat tipus, etc. Però el que pot no ser casualitat és que tinguis potència econòmica i potència exportadora. Segurament en el que ets bo és casualitat. Casualitat que sempre té una base, les bases es noten. Segurament que tinguem mango, alguna relació, al millor alguna relació té amb la tradició tèxtil catalana. O potser no, perquè si fos així, Zara seria difícil d'explicar. Potser és una pura casualitat. El que és cert és que aquestes casualitats prosperen si hi ha un teixit que les propicia, i aquest teixit hem de procurar que sigui. És un teixit de formació professional, és un teixit d'educació, és un teixit de fomentar l'emprenedoria, de quina manera, doncs aplaudint els emprenedors, etc. Una de les conferències que vam tenir va ser de l'Eugènia Vieito, de l'Eugènia Vieito, la directora general d'ESADE, que precisament ens va comentar tot això de com ells des d'ESADE fomentaven l'emprenedoria, la quantitat de cursos que feien, etc. Això era molt important. En els darrers anys el que hem vist a Catalunya i a Espanya també és que el sector públic ha contribuït molt en el creixement del PIB gràcies a totes aquestes obres públiques que hem estat fent. En el futur, probablement, esperem que la seva contribució no sigui tan important, però com veus realment la contribució del sector públic dintre de l'economia del país i en quin sentit o fins a quin punt és una base important perquè la iniciativa privada continuï florint al seu costat? Això ja comencem, això és un tema més actual, que el que... A veure, aquí hauríem de distingir el plantejament més estrictament macroeconòmic del més microeconòmic. Dintre del macroeconòmic, esclar, hi ha elements conjunturals que poden fer que efectivament un any determinat o 2 anys determinats el que empenyi sigui el sector públic, i per si no ho sabeu, us diré que el 2011 no serà d'aquests. Però això pot passar. Però quan ho veiem de manera agregada, acaba sent una qüestió entre on el nivell d'impostos i compta molt, perquè és clar, la despesa pública surt d'alguna banda, surt del nivell d'impostos, i per tant hem d'especular i hem de veure que és millor un nivell d'impostos que garanteixi una base de serveis, però que no tracti de fer-ho tot, o una base d'impostos, hem de veure el nivell d'impostos. I per descomptat, si el nivell d'impostos és alt, és possible que el sector públic tingui més diners i pugui gastar més diners, però compte, no oblidem els costos
que un nivell d'impostos alt pot tenir. O sigui que no compraria sense més l'anunciat de que per al creixement és important que el sector públic sigui gran. Crec que més aviat m'inclinaria pel contrari. Però ara anem a l'element microeconòmic. És clar que un bon creixement econòmic necessita uns quants factors. N'esmento dos. No diré res que sorprengui a ningú. Educació i tot el que està relacionat, infraestructures de coneixement, infraestructures humanes o no, i després infraestructures de comunicació. I el sector públic aquí té una responsabilitat. Té el 100% de la responsabilitat? Doncs penso que no. El que crec que hi ha infraestructures que el millor és que les pagui el que les utilitza. En algun cas això és dramàtic. Per exemple, quan s'acabi l'eix transversal serà una gran avinguda de pas per camions que venen de França i se'n van cap a la resta de la península. Que el contribuent català hagi de pagar per facilitar aquest pas no acaba de lligar, o sigui que el que se'n diu l'eurovinyeta, que suposo que hauria de venir com més aviat millor. Ara no ha arribat, és el peatge, és un peatge, ara no ha arribat per resistència de la indústria del transport, no? dels camions, però en fi, és inevitable i vindrà. O sigui, hi ha infraestructures que crec que, i de la mateixa manera, la universitat, jo penso que així com el grau ha d'estar molt subvencionat, no tinc tan clar que el màster ho hagi d'estar, perquè el màster porta directament a una professionalització, i encara ho tinc més clar que no ho ha d'estar si tinguéssim bon sistema de crèdit que asseguressin que qualsevol persona que vulgui cursar-los els pot cursar. Però vaja, responsabilitat pública, educació, educació i coneixement, i infraestructures, però fins i tot llavors hem de filar fi. Aquest any, l'any 2010, ha sigut un any molt, bueno, on les caixes d'estalvis han patit uns canvis impressionants. L'any passat, vols dir? L'any passat va ser l'any de les grans fusions, i aquest any està sent l'any, diguem-ne, on les caixes estan canviant i esdevenint bancs. I això a Catalunya és molt important, potser a altres, jo penso que tot arreu, però potser a altres comunitats autònomes no hi estan. A Catalunya és importantíssim, de veritat, perquè estàvem tots acostumats a, bueno, treballar molt amb la caixa i tenim una caixa que és aquí, que ha estat present a moltes esferes de la vida, no només financera, sinó també cultural, social, etc. No? Com ho veus això en el futur? Com veus l'any 2050 el futur del que ara anomenem caixes? Com pensarem a l'any 50? Pensarem aquestes societats antigues que es deien caixes i que en aquell moment ja s'hauran convertit com qualsevol banc, o continuarà havent-hi en certa manera una diferència entre el que ara són caixes i aleshores seran bancs, perquè ja, de fet, ja alguna d'elles ja ho són? Es continuarà notant la seva ascendència, la seva procedència? Com ho veus, això? A veure, l'any 50 és molt lluny, bueno. Són 40 anys, i per tant en 40 anys 2020, passaran moltes coses. Deixa'm abans de dir això un preliminar, que és el de les caixes ha sigut un dalt a baix, provocat per el col·lapse de la... per al col·lapse de la bombolla i les decisions d'inversió que havien pres les caixes. En aquest dalt a baix general,
a Catalunya hagués pogut ser molt pitjor. O sigui, en termes del got mig ple i mig buit, deixeu-me pensar que està mig ple. Mireu la debacle de València per jutjar on podríem ser, o la debacle de Madrid, que no sé com acabarà, però igual, però és que si acaba bé, serà perquè serà raó d'estat que Caja Madrid, que la història de Caja Madrid acabi bé, però és raó d'estat diguem-ne, desitgem que acabi. Que acabi bé, això convexe. O sigui que ha sigut un daltabaix important. Però dintre de tot, el panorama general que tenim ara, hi ha dificultats significatives, però... Oi que m'està passant alguna cosa amb això? Algú em vol silenciar. No crec. Bé. Això el preliminar, o sigui, la situació és una situació que té elements de fortaleses també. L'any 2050, en fi, em sembla que lo natural, el que un podria anticipar és que hi haurà uns bancs, que seran bancs, que estaran en línia de descendència de les caixes. Però que seran bancs, que tindran que actuar com bancs i seran bancs cotitzats a borsa. A més, hi hauran, en correspondència 1 a 1, hi hauran unes institucions que segurament se'n diran caixes, o potser es diran fundacions caixes, que també estaran en descendència d'aquestes caixes i que seran institucions que faran obra social, que s'alimentaran dels dividends de la seva cartera, d'una cartera. Amb 40 anys jo no m'atreviria a dir quina serà aquesta correspondència 1 a 1, si serà una correspondència molt estreta o serà una correspondència, diguem-ne, de parentiu. Si no fossin 40 anys i fossin menys, jo suposo que la correspondència serà estreta, en el sentit de que les caixes que fan obra social derivaran els seus ingressos, que gasten en obra social, d'una cartera que serà fonamentalment una cartera formada per accions del banc. Però segurament, si li vas posant dècades per davant, aquestes dues institucions doncs aniran a tindre cada una la seva vida, i tindrem unes caixes que seran bàsicament institucions d'obra social amb unes fonts més o menys potents d'ingressos, i tindrem uns bancs amb seu a Catalunya, espero que farà activitat bancària i que per descomptat tindran un referent històric a les caixes que informarà, diguem-ne, la seva filosofia de responsabilitat social corporativa o simple. De fet, el que Barcelona sigui o no la seu d'aquests bancs és important, perquè les places financeres en general acostumen a tenir més èxit a altres nivells també, perquè òbviament si tens un banc local que et financia sempre és més fàcil que no que sigui el banc d'un altre país, etc. Pot ser fàcil en certs moments, però a vegades quan les coses no van tan bé, doncs tendeixen a mirar millor el seu veí que no el veí del, diguem-ne, més enllà, no?
Creus que Barcelona, o creus que la Caixa d'Estalvis pot en arribar... En majúscula o en minúscula? En majúscula, en majúscula. O sigui, el banc es dirà la Caixa. No sé, la Caixa Banc. Caixa sí. Banc. Podrà tenir tanta importància com per fer que Barcelona sigui una seu financera important dintre d'Europa? Com ho veus, això? Veus que té capacitat de, diguem-ne, de créixer suficient com per posar... No sé si dir una altra vegada, però sí, bueno, sí, posar Barcelona, diguem-ne, com una seu financera. T'entenc. També caldria pensar com evolucionarà Europa en el seu conjunt. En aquest moment suposo que la gran incògnita és quina serà l'evolució de Londres com a plaça financera i l'evolució de Frankfurt com a plaça financera, per exemple. I tot això està una mica a l'aire, o sigui, el primer nivell el tenim així. Més enllà, si pensem dels Pirineus cap avall, Madrid té una concentració de seus financeres molt important i això es mantindrà durant força temps encara que és interessant especular amb quin serà el futur dels dos grans bancs espanyols, sí. I on es prendran les decisions dintre de 60 anys. Un també s'ho pot preguntar. Jo diria que Barcelona té possibilitat de que tingui una activitat financera raonable. Què vol dir una activitat financera raonable? Que tinguis intermediaris, els intermediaris financers que necessites, que hi hagin experts financers, que hi hagin institucions financeres, que hi hagi bancs amb seu a Catalunya. En aquest moment, si comptem el CaixaBank, en tenim dos de significatius i en tenim un de minúscul, però que encara és a Catalunya, que és el Banc Pime, encara existeix, si deixem CaixaBank de banda, els bancs amb seu a Catalunya, un Sabadell. És el Banc de Sabadell i l'altre és Banc Pime. Bé, és més del que un pot dir d'altres ciutats. O sigui que intentem mantenir i desenvolupar el que tenim i no seria pessimista, ho dic de veritat. Mireu la comparació i veureu que les coses haguessin pogut anar pitjor, però que s'han fet raonablement bé. Molt bé. Bueno, això que ens visitis és un honor, no? Però hem estat parlant ara de moltes coses del futur i tal, però que ens agradaria és que parlessis una mica, diguem-ne, de com veus aquest any, l'any 2011, de com veus, diguem-ne, tot aquest tema de les retallades. L'altre dia a les conferències a Sitges del Cercle d'Economia va haver-hi una discussió molt important sobre si tota la política aquesta d'austeritat ens portaria o no per un camí bo o definitivament seria, és una mala política, diguem-ne, aplicar just ara. Hi havia molta polèmica, no?, sobre si la política que està aplicant la Unió Europea en general, i no només l'Obama, era una política correcta. Com ho veus tu això? Perdona, em pots repetir? Sí, és que les ressona. Ressona molt i fa... Sí, mira, no, que l'altre dia al Cercle d'Economia va haver una polèmica important sobre si la política d'austeritat que s'estava una mica aplicant a Europa és una política que permetrà que les economies creixin en un futur, o el que fa una mica seria el contrari, no? Posar massa cinturons i apretar massa i impossibilitant que les economies desenvolupessin. Una mica el que va passar en el seu moment, doncs potser l'Argentina, etc. Com ho veus tu això? Perquè aquí ara en aquests moments estem aplicant una política realment, jo no sé si d'austeritat, però no sé si molta austeritat, però déu-n'hi-do l'austeritat que s'està aplicant. A veure,
distingim Catalunya, Estats Units, Europa, diguem, per passar. A Catalunya no tenim elecció, és a dir, no, Catalunya no té una dimensió que permeti polítiques autònomes de despesa pública a partir de certs nivells d'endeutament, que ja hi som i amb escreix. Per tant, no podem fer política autònoma de tal, si la norma Europa és austeritat, realment no tenim elecció, perquè els nivells d'endeutament que tenim no permeten, jo dic de manera, els nivells de creixement de l'endeutament no poden mantenir-se. Per tant, les finances de la Generalitat s'han de restaurar i d'això es tracta. Estats Units, sense conèixer tots els detalls, però diguem-ne que en comparació amb Europa ha seguit una política més keynesiana, diguem-ne. Jo, pel que em diuen i pel que he vist, m'hi sento amb simpatia. O sigui, penso que si estigués als Estats Units afavoriria les polítiques que està seguint o intentant seguir el president Obama. Europa, és clar, és un conjunt heterogeni. I podríem discutir si Europa col·lectivament no ha seguit una política excessiva d'austeritat. Ho podríem discutir. El que passa és que hem de tenir en compte que a Europa l'economia dominant, és l'economia alemana. I la política que ha seguit Alemanya és una política que a Alemanya li resulta molt bé. És a dir, si tinguéssim en aquests moments una Alemanya deprimida, podríem potser argumentar que la política d'austeritat és un error. I és un error per a Alemanya, però això és molt difícil d'argumentar quan l'economia alemana està, diguem-ne, en plena força i s'està creixent, exportant, etc. Llavors, naturalment, els alemans exporten la seva fórmula i també exporten els seus prejudicis, quan diuen que el problema és que aquí hem de treballar més. Tots els estudis indiquen que els que treballen, no els saturats, però els que treballen aquí treballen més que Alemanya. La productivitat és més baixa, però treballen més que Alemanya. Segur que tots coneixeu gent que treballa molt. Però sí, la gent alemana és la que seguim a tota Europa. Per exemple, jo què sé, en temes de pensions, Alemanya ens ha dictat quina reforma teníem que fer. Per què? Doncs perquè Alemanya ha passat per això. En termes de despesa sanitària, no. En termes de despesa sanitària, Alemanya no ens dona cap instrucció. Per què? Perquè no hi ha passat, perquè no ha tingut el problema. O sigui que potser sí que ens hem passat a Europa col·lectivament, però això no té desllorigador fàcil. No té. Més aviat penso que, donada la realitat de que Europa no està deprimida, no ho està Alemanya, no ho està França, no ho estan molts altres països, i donat el fet de que no podem devaluar, l'únic que ens queda és
allò que se'n diu la devaluació interna, que a la pràctica vol dir una reforma important del mercat laboral, que essencialment permetés que la gent pogués treballar a la seva productivitat, la que sigui. Sempre és millor algú que treballi a que no treballi a Sitges, en Pol Entràs va presentar un treball molt interessant amb el qual feia notar que un tret que hem de tenir present de l'economia espanyola, no investigat la catalana, era la dualitat, és a dir, no té gaire, deixem-ho formular així, no té gaire sentit parlar del nivell de productivitat espanyol. El fet és que hi ha un sector on la productivitat és molt baixa i hi ha un sector, que és el sector d'exportació, on la productivitat és a la vista dels seus gràfics, on la productivitat és comparable amb l'Alemanya. I és per això, argumenta ell, que estem exportant. Bé, ja per acabar, com veus el futur, diguem-ne, de la crisi econòmica? Quants anys trigarem a sortir-nos en? Quants anys creus que estarem aquí, doncs, bueno, sense crear empleo, etc.? Ho veus una cosa propera? Home, o tu ja saps el que enllà em toca dir, no? És a dir, hi ha molts experts internacionals que ens diuen que això va per llarg, i ens posen tota mena d'exemples paral·lels d'Alemanya, per exemple, doncs l'altre dia també sopant a Sitges, algú ens deia qui era, potser el Joschka Fischer, ara no el recordo, deia que Alemanya s'ha passat 15 anys, diguem-ne, plana, i vostès en porten 3. La implicació era que, escolta, quan aneu per l'any 13, comenceu-vos a inquietar. I hi ha moltes veus que diuen això, ens comparen amb Japó, etc, etc. Jo penso que hem de ser més optimistes. Aquest any preveiem des de Catalunya un creixement poc, però superior al de l'any passat, preveiem 0.9, preveiem menys que preveu el govern central, volem ser prudents amb les nostres prediccions, per això influeixen el càlcul d'ingressos d'impostos que tindrem. Pensem que el 2012 ha d'anar millor que el 2011, i m'agradaria pensar que cap al final de la legislatura l'economia estarà anant molt bé, però això dependrà en bona mesura de que el que se'n diu la devaluació interna o equivalent realment es faci, perquè no podem devaluar. Això se solucionava ràpid, tradicionalment. El que ens està passant a nosaltres es podria descriure com el que li passa en un país que és molt rígid i no pot devaluar. I llavors, com que no podem devaluar, doncs haurem de ser menys rígids. Ara, si triguem 15 anys a enterar-nos que això és el que hem de fer, doncs tindrem dificultats. Més val que ens n'enterem com més ràpid ser millor i fem les reformes que s'han de fer, començant per la reforma laboral. Molt bé, moltes gràcies. I ja per acabar, digue'ns quines veus les fortaleses de Catalunya, tornar a insistir perquè acabem ja del més positiu. Les febleses les deixem a banda. Ja ho he dit, el futbol i la gastronomia. No, en sèrio, les fortaleses de Catalunya són la tradició industrial que tenim, que es tradueix amb esperit empresarial,
d'autòctons i immigrants, si vols. Segon, que aquesta tradició industrial nostra és molt diversificada i això és, bo. Tercer, tenim un bon sistema educatiu a nivell, universitari, raonable, podria ser millor, i hem de treballar perquè sigui, millor, però com sabeu, els nostres enginyers, els nostres metges, els nostres economistes estan, ben valorats. I després també estem en un racó del món que és atractiu i que agrada, a la gent. Sempre hem dit que no teníem recursos naturals, però crec que ara en tenim, perquè el nostre entorn físic és un entorn que, es valora. Això vol dir, en particular, que l'hem de cuidar. Jo no sóc un, diguem-ne, un ecologista doctrinal, però sí, pensem que el nostre entorn físic és un atractiu, llavors l'hem de cuidar. Segur que ho és, jo crec que ho hem de validar, estic completament d'acord. Mira, hem rebut unes quantes preguntes per escrit. A veure, començarem per, començarem per una d'elles. Creu que el dèficit català perjudica la solvència espanyola? El què, Creu que el dèficit català perjudica la solvència espanyola, com diu Moody's, ho ha posat com un... Ho ha posat, suposo que el Moody's ha fet un, una frase dient que el dèficit català perjudica la solvència espanyola i tal. Jo no recordo haver-ho llegit, això, el comentari, diguem-ne, explícit de Moody's? Sí, Moody's, et puc dir el que ha dit Moody's, perquè ho tinc per aquí, oi? Sí. Puc dir el que ha dit Moody's, a veure què ha dit Moody's. És avall. Diu que pagarem més tard. Bueno. Bé, no diu, no diu exactament, no diu exactament això. Diguem-ne, mostra preocupació i bé, escolta, trio la frase que, a la qual m'agradaria enganxar-me, està, diu, Moody's defiende que, cito, el gobierno central y las autoridades regionales han de trabajar juntos para hacer frente a las presiones de gasto estructural en los presupuestos de los gobiernos regionales, algo que requiere un consenso nacional sobre cuestiones delicadas en las áreas de salud y educación. Home, si, no posem, si no ens fixem en què diu regiones i amb, i amb això del nacionales, si, doncs d'això es tracta. D'això es tracta, és a dir, l'equilibri fiscal tant de Catalunya com d'altres comunitats autònomes, com, com del govern central, depèn d'un esforç col·lectiu i corresponsable de, tot. Ara el que tendeix a fer el govern central és decidir, té una limitació del dèficit que té que complir de cara a Europa, limitació que tots hem d'acceptar i nosaltres també, divideix aquesta, diguem-ne, marca quina part d'això li correspon al govern central i quina part d'això li correspon als governs, als governs autònoms, i llavors es queixa si el govern, els governs autònoms, tots o alguns, es passen d'aquesta marca que ha posat i es queixa de que llavors diu ha de fer sacrificis extres
per compensar les comunitats autònomes. A mi tot això em sembla una mica manipulatiu, no? Perquè diria que això el que demostra és que el llindar que ha marcat l'administració central de l'Estat és el llindar que li convé i que el que l'administració central de l'Estat vol fer, i entenc la lògica, però ells han d'entendre la nostra, el que ell vol fer és poder dir que el govern central compleix escrupolosament, i les tensions que puguin haver-hi són de les autonomies. Jo tendiria a pensar que els llindars s'han de marcar de manera més raonable i de manera que representin tant per les autonomies, ara deixem parlar de Catalunya, com per al govern centrals, esforços molt substancials d'austeritat. I si ells ara ens diuen a nosaltres que tenim marge per ajustar més, cosa que no ens diuen, que no ens diu l'oposició, que té el mateix color polític que el govern, aquests ens diuen que no tenim marge. Si ells ens diuen que nosaltres tenim marge, i jo crec que no en tenim el 2011, estic absolutament segur que no en tinc el 2011, en canvi, ja m'atreveixo a dir i podria documentar que el govern central té marge, que hi ha un bon nombre d'infraestructures que està desenvolupant aquest any el govern central, que es podrien parar sense que passés res. O sigui, són infraestructures que no és indispensable que s'acabin ni aquest any ni l'any que ve. O sigui que el govern central té marge per ajustar, i el que ha de fer és ajustar. Hi ha una pregunta que considera que la solució a tot això seria... Hola. Una pregunta que considera que la solució a tot això seria tenir un estat propi. Que aleshores ja no tindríem aquests problemes de dèficit fiscal tan importants. Bé, si vols, n'hi ha una altra pregunta que comenta el tema del cèntim sanitari, del copagament sanitari, de posar algun tipus de pagament directe. De posar? Copagament sanitari, de l'ús directe, d'un pagament per l'ús directe sanitari, que això és una cosa que sempre s'ha debatut molt, que de fet en l'informe del CAREC es mencionava. Hi ha alguna idea sobre això en el futur? Jo crec que hem de començar a fer distincions aquí. Jo diria que hi ha dos tipus de compartició de costos, dues coses que són diferents. Una és la compartició de costos que realment ambiciona que si ens gastem 100, doncs una part la contribueix el sector públic i l'altra part la contribueixi al sector privat. I jo és això en el que diria realment copagament. Un altre diferent són el que podrien dir les taxes moderadores, on el propòsit no és compartir privat-públic una despesa donada, sinó induir menys despesa, fins i tot en el límit induir una reducció molt important de la despesa. I després aquesta despesa que la pagui qui la pagui, però l'objectiu principal és disminuir la despesa. Jo crec que és important separar aquests dos conceptes diferents, perquè jo crec que el segon és políticament més factible, políticament i socialment més factible que el primer. Hi ha una altra pregunta que incideix una mica en el tema de Barcelona com a centre financer internacional, dient que no hi ha bancs d'inversió a Barcelona. Com podem fer perquè això es promogui i, diguem-ne, tinguem més repercussió financera? Bé, i que, en el fons, com podem fer per recuperar poder empresarial respecte a Madrid, el que al llarg dels darrers 10 anys, si mirem, hem anat perdent. Poder empresarial amb el que s'ha dit aquest de poder, perquè de grans empreses que s'han anat allà, etc.
o que s'han creat més enllà, diguem-ne, que aquí, etc. I que si comparem... Això no estic segur de creació, de creació d'empreses, no, no, no ho sé. A veure, a mi em sembla que tenim, no contestaré directament, perquè tampoc, tampoc et puc dir que això no hagi passat. Jo crec que hem de sortir d'una perspectiva on el referent és Madrid, i on ens mesurem per el nostre paper relatiu a Madrid. Hem d'adoptar una perspectiva on, amb tota naturalitat, el nostre àmbit d'actuació és Europa. I llavors hem de veure quin lloc ocupem a Europa, en finances, en indústria, en cultura, i en futbol. Fins i tot estaria bé que cada vegada més la Champions League sigui lo realment important. Això no s'arriba en dos dies, però sí que hauria de ser la tendència. I llavors, doncs, ens compararíem amb Milán, amb algunes coses guanyaríem, amb algunes perderíem, i també ens n'adonaríem que el factor capitalitat d'estat és un factor, fins i tot a àmbit europeu, diguem-ne, que dona un plus que està allí, que no és uniforme. Alemanya, Berlín no està imposant-se, més aviat on diria que Múnich està imposant-se més que Berlín, no en totes les dimensions, però amb moltes. Us pregunto una endevinalla. No té res a veure amb això, una endevinalla. Barcelona és la tercera ciutat com a administració, com a administració, no com a àrea urbana. És la tercera ciutat més gran d'Europa que no és capital d'estat. La tercera. L'administració, el terme municipal, no les àrees metropolitanes. Endevinalla, quines són les altres dues? Quina és la primera i la segona? Milà. No, Múnich no. Us el dono 5, en dieu 5 i després dono la resposta. Milà. Milà no. Lió no. Com? No. No. Sant Petersburg i Istanbul. O sigui, a Europa som alguna cosa. Està bé. Bueno, és un altre mapa. Nosaltres, com has pogut veure, estàvem pensant en el nostre mapa europeu. Ja ho he vist, però us volia ampliar l'horitzó. Perfecte. Hi ha una pregunta que potser penso que és important i està sempre a la ment de tothom. L'euro es mantindrà com a moneda única? Sí. I és possible que algun com a moneda única, país... Què vol dir moneda única? És possible que algun país se'n surti de l'euro? No. Va, perfecte, molt bé. Una altra pregunta. Existeix un paral·lelisme entre la crisi del 29... Existeix què? Un paral·lelisme entre la crisi del 1929, en el que l'única solució... un paral·lelisme entre la crisi del 29 i l'actual, i hauríem d'aplicar mesures que en aquell moment es van pensar que funcionarien i que no es van aplicar. O sigui, ens pot servir d'algú pensar en la crisi del 29?
Home, de tot s'aprèn. Jo diria que el paral·lelisme és que aquesta crisi és profunda, com ho va ser la del, com ho va ser la del 29. De totes maneres, és bo no perdre de vista que en termes, diguem-ne, macroeconòmics, no, aquesta no és una crisi mundial, eh? Aquesta és una crisi d'Estats Units, Anglaterra, Irlanda, Portugal, Espanya, Grècia i algun país més, eh? El centre d'Europa i els països emergents estan disparats. O sigui, aquesta és una diferència important amb el 29. A part d'això, als Estats Units sí que és veritat que l'experiència del 29 ha influït molt en el debat actual, eh? Per exemple, Bernanke, com a acadèmic, havia investigat molt sobre la crisi del 29. La primera presidenta del Council of Economic Advisors de l'Obama, la Christina Romer, és una historiadora de la crisi del 29. Hi ha aquella frase famosa de just abans de la crisi del Bernanke, amb un sopar amb homenatge a Anne Schwartz, que va ser la coautora de Milton Friedman, amb un llibre clàssic que es diu una història monetària dels Estats Units, on diguem-ne, es posa el dit com a culpable de la crisi del 29 a la acció totalment equivocada de la Reserva Federal, que quan tenia que posar diner a l'economia va fer exactament al revés. I diu Bernanke que una cosa que pot dir és que gràcies a li diu que el president de la Reserva Federal li diu que sí, que efectivament que la Reserva Federal es va equivocar l'any 29-30, però que com a conseqüència de la investigació de Friedman i Schwartz no es tornarà a equivocar, i això explica que la política de la Reserva Federal en aquests moments ha estat una política de creació de diner intensa, el quantitative easing, etc. Sí. Sí que als Estats Units ha tingut una enorme influència. Europa no m'atreveixo a dir que hi hagi una línia tan clara, en part perquè el 29 en els països d'Europa Central eren països feixistes o nazis, i jo crec que no es vol buscar lliçons d'aquella època. Hi ha una altra pregunta que, bueno, és bastant rellevant. Diu, la majoria dels que estem aquí són pensionistes i no produïm. I diu, què podem fer per tirar endavant el país? Bueno, no tots, eh? Aquí veig alguns que encara estan començant a contribuir. L'expressió, escolti, l'experiència compta molt. Jo diria que segur que en algun lloc, en algun segment, hi hauria plena predisposició a qualsevol treball voluntari, no de 8 hores al dia, que vostès poguessin contribuir. M'atreveixo a pensar que molts dels que esteu fent funcionar l'Ateneu ho feu amb contribució del vostre treball, i per tant, escolta, això és molt important. L'altre dia veia TV3, que veia, sí, em sembla que deu estar organitzat per FEMCAT, veia TV3 uns empresaris que sembla que clarament eren pensionistes,
que anaven a les escoles explicar què era una empresa o explicar com fer un balanç. En fi, anaven amb nanos molt joves a explicar-los alguns... Sí, em sembla que com fer durar la setmanada tota la setmana, o una cosa així. I allí, recordo la tele, es veia un senyor que segurament tota la seva vida va ser un empresari i que d'una manera molt didàctica els estava explicant a aquells nanos de 10 o 12 anys com fer que la setmanada durés tota la setmana. Però els nanos deien, no, ens ha dit que si em donen 5 euros, doncs a casa me n'haig emportat només un. I llavors el que hi havia, etcètera, etcètera, etcètera. O sigui que hi ha moltes coses que es poden fer. També és veritat que els hi han de deixar fer, perquè de vegades et trobes normes d'origen sindical o tal que diuen no, aquesta feina no es pot fer de manera voluntària, etcètera. O sigui, hem de procurar que la societat també ho accepti. Bé, després hi ha una altra pregunta que diu, què pot fer la Generalitat perquè es creïn llocs de treball? Ja ho has parlat una mica, però si vols, diguem-ne, incidir una mica més. En aquests moments, també tenim un discurs per això, en aquests moments, és a dir, les clatellades negatives que hem tingut, mira-la com s'hi posa, allò, et sembla que la resposta li ha semblat inadequada. En aquests moments hem tingut clatellades negatives. La demanda privada està com està, perquè la gent està reduint el seu nivell d'endeutament, o sigui, la demanda privada no acaba de tirar. Amb la demanda pública, doncs ja veieu el que estem fent. Una altra clatellada negativa ha estat el crèdit, com que Espanya s'ha vist amb la situació de tenir que afirmar la seva solvència i solvència financera, aquí hem adelantat de manera dràstica l'aplicació de la cicleta 3, el que és un increment important dels coeficients de la banca i del crèdit. I esclar, quan tu tens un coeficient, que és un quocient en el numerador, i tens capital i en el denominador hi tens crèdit, i si això ho has d'augmentar, doncs la manera d'augmentar-ho o tens més capital o disminueixes el crèdit. I poc o molt, això és el que ens està passant. On creiem que podem fer alguna cosa és amb el crèdit. Amb això estem tractant d'actuar a través de programes de l'Institut Català de Finances, on 2.200 milions, on financen programes amb alguns aspectes nous, per exemple, avals que consumeixen, diguem-ne, reserves, però no tantes. Reserves consumeixen capital, però no tant. Permetem per primera vegada entre les activitats de l'ICF que aquests avals puguin avalar circulant, perquè ens trobem amb la situació, i m'agrada sempre explicar el cas aquell de, vaig ser una vegada, d'un petit empresari que em deia que una, no li faltava feina, que tota la seva activitat era amb el sector públic, Ajuntament, Generalitat, etc., que tenia els papers de reconeixement del deute al sector públic, que ell no tenia cap dubte que Ajuntaments i Generalitat doncs li acabarien pagant, potser em deia no tan ràpid com volia, però m'acabarien pagant, però que els bancs no li donaven crèdit. Els bancs no li... Això no era una garantia, no els hi era una garantia, i aquell home estava desesperat i allà despedit a la meitat dels seus treballadors. O sigui, el circulant és un problema. Hem de confiar que aquesta fase sigui una fase teòrica. És veritat que els bancs viuen del crèdit i, per tant, tard o d'hora tornaran a... Però en aquest període hem de fer tot el que puguem per la via
de l'ICF. Bric. Bé, doncs moltíssimes gràcies, conseller d'Economia i Coneixement. Ha estat una conferència i col·loqui, jo he pensat que molt interessant, i t'agraïm molt de l'Ateneu que hagis vingut fins aquí. Jo us ho agraeixo molt. He de dir que em considero en deute amb l'Ateneu, perquè jo de jove vol dir dels 18 als 22 anys, havia passat moltes hores a l'Ateneu, però era d'aquells que entrava sense pagar. O sigui, que tinc un deute acumulat. Perfecte. Ara sóc soci des de fa bastants anys. Moltes gràcies.